El robot de preparació de comandes disposa de 36 cubetes que es mouen a gran velocitat per recollir els productes emmagatzemats dins aquesta gran cub, on hi ha fins a 4.000 productes diferents. Aquest robot preparen pedidos de servici unitari o de baixa rotació. Com podeu suposar, a les tendes no tot té una rotació molt elevada. Per tant, han de poder servir referències a unitats més petites que una caixa. La màquina envia els productes en caixes en aquest punt en què són preparats per la seva distribució. Maximitzarem la productivitat de l'estoc i, a més, donarem resposta a la demanda real a les tendes per part dels nostres clients. Eroski ha invertit 3 milions d'euros en la posada en servei del robot, una inversió inclosa dins el seu pla estratègic de creixement a les Illes Balears.